tret de sortida per a la campanya política a les eleccions al Parlament Europeu del proper 7 de juny. Els partits han celebrat aquest inici de campanya amb diferents actes i la ja tradicional enganxada de cartells. Crides a la participació i solucions per superar la crisi han estat els principals missatges que ens han fet arribar els candidats. D'aquesta manera enganxava el Partit Socialista de Catalunya el primer cartell de la campanya a Esplugues i ho ha fet davant de l'Ajuntament del municipi. Nosaltres pensem que ara mateix el que hem de fer és parlar d'Europa, parlar dels temes que allà ens estem jugant i tenint en compte que nosaltres el que volem és la construcció d'una Europa forta, d'una Europa capaç també d'impulsar el motor econòmic que tots necessitem, capaç també d'impulsar la innovació, el coneixement i per tant el que esperem és que, i desitgem, és que aquesta campanya es pugui dedicar precisament a això, a parlar d'Europa. El PSC de Molins de Rei també ha volgut celebrar l'inici de campanya a la seu del partit del municipi, una campanya que, diuen, serà molt propera a la gent. A Molins volem fer una campanya de molt de contacte amb la gent, d'estar a les places, d'estar als carrers, que se'ns vegi, que se'ns pugui consultar, que se'ns pugui demanar què és el que estem decidint i quines propostes portem nosaltres per a Europa. Poden treure'ns de la crisi els que ens hi van ficar és el lema que han triat els socialistes per a la campanya a les eleccions europees, fent al·lusió directa a expresidents de dretes com George Bush, Silvio Berlusconi o José María Aznar, una campanya que no ha deixat indiferent al Partit Popular. La ciutadania és que quan vinguin cap a dalt i vegin aquest cartell en color vermell, un color corporatiu que estan aplicant amb el color vermell i surten aquestes fotos, jo penso que no s'identificaran, perquè per dir mentires qualsevol ho pot fer i és una baixesa poder entrar en una campanya electoral d'aquesta manera. El que tens que fer és mesures i solucions i això no es parlen de que a aquell li ficarem el dit a l'ull. No, tu què faràs, tu què proposes per pal·liar la crisi econòmica que patim? A l'enganxada de cartells del grup municipal d'Esplugues de Convergència i Unió han volgut destacar que el partit és l'alternativa al PSC i al PP, la tercera proposta formada per una coalició dels partits nacionalistes majoritaris espanyols. Som una alternativa real a aquest bipartidisme que intenten vendre socialistes i populars per l'altra banda. Realment, aquesta majoria nacional podrà defensar amb fermesa no només una visió única de Catalunya, sinó també d'aquesta pluralitat de l'Estat que realment fa falta. En definitiva, a més, en Ramon Tremosa és el nostre candidat, és un candidat independent, amb la qual cosa realment el concepte de casa gran també anirà a Europa. Esquerra Republicana de Catalunya ha triat Sant Vicenç dels Horts per aquest inici de campanya, municipi on el candidat Oriol Junqueras havia estat regidor. El portaveu d'Esquerra a Esplugues, Jordi Figueres, també ha estat present i ha parlat de la relació entre Catalunya i l'estat espanyol. Que hi ha algun polític al cap que està governant en aquest moment l'estat espanyol que realment està apostant per discriminar d'aquesta manera a Catalunya, per fer-nos empobrir, d'alguna manera beneficient a la resta de l'Estat, cosa que no seria imaginable fa anys enrere. No juguem en el mateix partit, ells tenen l'àrbit. A Sant Feliu de Llobregat, Iniciativa per Catalunya Verds ha celebrat l'inici de la campanya, una candidatura que demana solucions d'esquerres per a una crisi de dretes. Isabel Puertas, portaveu del grup d'Iniciativa d'Esplugues, ha parlat del candidat a les eleccions europees, Raúl Romeva. Por lo tanto, yo creo que se necesita gente joven en el Parlamento, gente de izquierdas y ecologistas, y Raúl Romeva és la persona que personifica todo esto. El partit polític de Ciutadans anirà a les urnes en coalició amb altres agrupacions, tant nacionals com europees, com el Partit Libertas. El objetivo que pretende Ciudadanos en el Parlamento Europeo y Libertas es de democratizar más las instituciones, permitir que los estados, que Europa llegue a convertirse alguna vez en una especie de Estados Unidos de Europa y que no sea una mera reunión de burócratas que refunden leyes y que nunca se sabe muy bien lo que están haciendo. La campanya política a les eleccions al Parlament Europeu del proper 7 de juny ja ha començat i ho ha fet, sobretot, amb solucions per a la crisi econòmica.